Fotografies que mostren moltes cares d'alegria i de felicitat, situacions i moments importants que han quedat immortalitzats en aquestes instantànies i que són el relat visual dels 40 anys de vida de la Fundació Joan Salvador Gavina del Raval. L'esforç que fan els infants del barri del Raval ha de ser molt superior al que fa qualsevol altre infant que ho té tot en el seu entorn. Per tant, històries de superació, històries de positivitat. Malgrat tota l'evolució que hi ha hagut, les situacions de precarietat, de vulnerabilitat social, de necessitat, de mancança, situacions de dificultats econòmiques i de pobresa segueixen existint en el nostre entorn. Per tant, nosaltres procurem seguir fent un suport als infants i a les famílies amb dificultats. Jo crec que el més important és llançar el missatge de que amb suport, amb il·lusió, amb ganes, amb motivació i amb un entorn diguem-ne que ens pugui posar unes crosses i ens permeti caminar, amb un context advers podem tirar endavant. L'exposició també és un homenatge als 1.500 voluntaris que durant aquest temps han atès més de 7.500 nens. La mostra es pot visitar al Centre Cívic Drassanes fins al 31 d'octubre.